Aquest Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya és un dels 3 museus declarats com a nacionals, la finalitat del qual, per llei de museus, és la d'explicar l'evolució científica, tècnica i industrial de Catalunya, preferentment. I per aquest motiu, a més d'explicar el passat de tota aquesta innovació científica i tècnica, a nosaltres com a museu que intentem ser modern i del segle XXI, ens interessa i molt explicar també el present i el futur de cada una de les disciplines científiques i tècniques. I per aquest motiu, quan l'organització d'aquest congrés ens va demanar de poder acollir aquest congrés, doncs no vam tenir cap dubte de poder dir que sí i de poder-vos acollir, perquè també ens interessa i molt saber quina és l'actualitat, la realitat de cada un dels aspectes de la ciència i de la tecnologia i sobretot quin és el futur que se li espera i qui li avança. Lligat també amb aquesta especificitat del so que vostès avui i demà tractaran aquí, en aquest congrés, dir-los també que el nostre museu conserva una important col·lecció d'aparells que expliquen aquesta evolució del so, des dels primers datàfons, dictàfons, gramòfons, qualsevol tipus d'aparell que ha fet al llarg de tota la història de la humanitat, ha fet l'intent de recollir el so i poder-lo reproduir. I això és una exposició que estem preparant justament en el decurs del començaments de l'any que ve, puguem explicar això, el passat, el present i el futur del so. Els explico més per contextualitzar una mica per què acollim i fem aquest congrés aquí. Res més, excusar el nostre conseller, nosaltres depenem de Cultura, del Departament de Cultura, i voldria excusar per les circumstàncies que tots vostès coneixen, malauradament, que no ens ha pogut acompanyar, no ens pot acompanyar contra la seva voluntat el nostre conseller de Cultura. Agrair doncs als organitzadors, als patrocinadors i a tots els col·laboradors, que són moltíssims, a aquestes jornades, que tinguin una molt bona estada i que l'activitat i les conclusions que en treguin siguin del seu profit i del seu interès. Res més i moltes gràcies. Terrassa és una ciutat, és la tercera ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, vam superar no fa gaire a Badalona, rondem els 220.000 habitants aproximadament. Veig aquí un exregidor de Badalona que em mira així amb mala cara. No ha sigut una... aquelles coses de les disputes entre ciutats. És igual. Ara anem a fer un comentari sobre els de Sabadell, però és igual, segurament també hi ha algun regidor de Sabadell per aquí i ho deixaré estar. El fet de ser una gran ciutat, com Badalona, com Sabadell, com Hospitalet, t'atorga tot un seguit d'avantatges, és evident, però també inconvenients. I el tema de la contaminació és un dels inconvenients que tenim les ciutats mitjanes, grans ciutats, ciutats que pertanyem a la regió metropolitana, ciutats de l'àrea metropolitana, evidentment. En tot cas, després tot això ja segur que n'hi ha sortint les especificitats en quant a la contaminació acústica d'aquesta macroregió, però en qualsevol cas, i en el cas de Terrassa, centrant-me en el cas de Terrassa, tenim l'obligació des del govern de la ciutat d'actuar. I com ho fem? Planificant. A Terrassa tenim aprovats 3 plans que van una mica, una mica no, van de cara a intentar resoldre tota la problemàtica de la contaminació en general, contaminació atmosfèrica però també acústica. Tenim el Pla de Mobilitat Urbana, recentment aprovat, tenim el Pla de Qualitat Ambiental i tenim el Pla de Reducció del Soroll. Amb aquestes eines, amb aquests 3 plans, intentem que la ciutat sigui cada dia una ciutat més habitable, una ciutat amb bona qualitat de vida, que sigui una ciutat amable i que tingui un bon índex de benestar, que al final és el que els ciutadans acabem demandant. Crec que hi ha un parell de ponències que les fan tècnics aquí a l'Ajuntament de Terrassa, per tant no faré cap spoiler i després seran ells ja qui explicaran quines són les accions que estem duent a terme en la línia de reduir la contaminació.
Per part meva, poca cosa més. Agrair als organitzadors, la Generalitat de Catalunya, representada en aquest cas per la senyora Marta Sobirà, agrair també a la Diputació de Barcelona, representada pel senyor Valentí Junent, diputat d'Espais Naturals i alcalde de Manresa també, no ho oblidem, i l'Associació Catalana de Consultors Acústics, el Laboratori d'Enginyeria Acústica i Mecànica de la UPC i, com no, una vegada més, el Museu de la Ciència, que ens acull, ens ofereix els seus espais. De fet, abans comentàvem amb el seu director que just divendres vam estar aquí també amb un congrés, el Congrés Som Elèctrics, un congrés basat en la mobilitat elèctrica, que té molt a veure amb el que avui i demà parlareu aquí. I poca cosa més. Espero que disfruteu de la ciutat, els que sigueu de fora aprofiteu aquesta jornada i mitja si podeu per passejar-vos una mica, per disfrutar-la, i si feu una mica de gasto els comerciants estaran encantats de la vida. O sigui que benvinguts, gràcies i que us ho passeu molt bé. Gràcies. Per la Diputació ser un dels impulsors d'aquest Acusticat, i també que després de la primera edició que vam fer a Sabadell, he vist el representant de Sabadell i se'l veia més tranquil que fa 2 anys. Diu, només m'haig de cuidar dels postres. Dic, doncs és important saber que aquest caràcter bianual de l'Acusticat permeti que ens trobem avui en un espai tan emblemàtic de país com és aquest Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. És un gran museu, però us haig de dir que a més el director és manresà, amb la qual cosa no us haig de dir res més. A banda de ser un gran museu, està molt ben dirigit. Dit això, dir-vos que els que trepitgem cada dia municipis i que estem cada dia a peu de carrer sabem el que suposa el soroll del trànsit, les activitats que hi ha que provoquen aquests problemes ambientals i que els municipis tenim tots una problemàtica que hem de resoldre i que la qualitat de vida de les persones, dels pobles i de les ciutats passa perquè superem reptes com els que us plantejareu en aquests 2 dies, com analitzem l'impacte del soroll, com gestionem, com aïllem els edificis, com aconseguim mantenir espais tranquils o com utilitzem les noves tecnologies, entre moltes altres coses, en el mesurament del soroll i de la contaminació acústica. Què fem des de la Diputació i quina és l'aportació que podem fer als municipis? D'una banda, donem suport als municipis des d'una vessant tècnica amb l'Oficina d'Avaluació i Gestió Ambiental. Més enllà de la sensibilització i l'educació, el que és ben evident és que podem elaborar mapes de soroll ambiental, mapes de capacitat acústica dels municipis, plans d'acció per la millora de la qualitat acústica ambiental. Aquest any s'han fet col·laboracions amb més de 100 municipis de la demarcació de Barcelona. Aprofito per agrair l'excel·lent tasca dels professionals que estan a l'Oficina d'Avaluació i Gestió Ambiental de la nostra Diputació. Dir-vos que la gent està molt sensibilitzada. Jo hi vaig tenir el Consell d'Infants de Manresa, no us parlaré més de Manresa, però és l'última vegada ho haig de dir-ho, i uns alumnes van proposar un projecte per fer una casa de fusta perquè l'alcalde es relaxi. Un concepte que jo no sé si és que els hi vaig mostrar segurament molt estrès, devien pensar que aquest xicot o aquest senyor està molt tens, però van fer un projecte de fer una casa de fusta que era preciosa d'alta banda, sobre d'uns troncs, un projecte que el van presentar aprofitant que hi havia una reunió del Consell d'Infants. No es durà a terme, però com a idea era extraordinària, una casa de fusta perquè l'alcalde relaxi. Per tant, tenen consciència del soroll, tenen consciència, i aquestes noves generacions, a banda de la seva formació i de la seva conscienciació, són les que crec jo que fan que els adults puguin ser conscients també de que tal com ho estem fent ara no tenim futur, i els ajuntaments hem de fer que els professionals ens elaboreu, ens proposeu i ens executeu mesures que ens permetin reduir en aquest camp de l'acústica ambiental molt i molt. En el sentit de sensibilització i educació jo crec que s'ha fet molta feina, però ara això s'ha de concretar amb aquest suport integral als ajuntaments. Les dues activitats que nosaltres des de la Diputació en aquest àmbit considerem més importants, doncs d'una banda són els tallers i les exposicions, les activitats al voltant de la prevenció del soroll als nostres pobles i a les nostres ciutats,
i també aquells municipis, aquí n'hi ha uns quants que esteu adherits a la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, coneixeu també la tasca que està duent a terme d'intercanvi d'experiències i de compartir projectes en els nostres municipis, més enllà de quina sigui la nostra dimensió, però aquest grup de treball, més aire, menys soroll, que ens permet recollir les necessitats comunes i promoure el suport cap a determinades accions que ja s'han demostrat que són exitoses en molts municipis. Per tant, res més, els tècnics més especialitzats són els que faran les conferències a partir d'ara i els que esteu aquí en aquesta sala, i com a experts segur que el nivell de participació i convivència que fareu permetrà que sigui un congrés molt profitós. Sou vosaltres els que heu de parlar. Moltes gràcies per ser aquí i moltes gràcies per la feina que feu, perquè entre tots aconseguirem millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans i en general dels nostres municipis. Bon congrés a tothom. En primer lloc, agrair al tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Manresa i al director del museu la seva acollida en aquest equipament tan fantàstic de la ciutat, que jo també recomano als que no el conegueu que aprofiteu aquests dies per visitar-lo, al diputat de la Diputació de Barcelona, senyor Valentí Junyent, a la directora general de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic i a tot l'equip de la seva direcció general que han participat també activament en l'organització d'aquest congrés, a tots els organitzadors i organitzadores, als representants dels municipis que lluiteu cada dia amb els temes relacionats amb el soroll. També, per començar, i perquè tots som conscients que no vivim una situació de normalitat, jo també voldria excusar l'absència del meu conseller, un conseller més a més terrassenc, en Josep Rull, que també contra la seva voluntat i en aquest cas per culpa de la repressió a la que el sotmet l'estat espanyol es troba a la presó. Al conseller Rull li agradava especialment o li agrada especialment poder participar en els actes que es realitzen a la seva ciutat. Fa 2 anys, tanmateix, a aquest congrés també hi vaig participar jo a la seva inauguració, però enguany estic convençuda que si hagués tingut l'oportunitat ho hauria volgut fer ell. De fet, en aquests moments, el diumenge vaig tenir l'oportunitat de visitar-lo, us he de dir que segueix amb molt d'interès tota l'activitat del departament, mostra interès per saber quines són les coses que fem i com evolucionen els diferents temes i per tant des d'aquí, aprofitant que som a la seva ciutat, també li vull enviar unes paraules de record. Com deia, fa 2 anys vaig tenir l'oportunitat de participar en l'acte inaugural del primer Congrés d'Acústica de Catalunya, un congrés que s'havia concebut amb l'objectiu de permetre espais de discussió, de debat, amb una visió global sobre els problemes del soroll a la nostra societat, considerant les diferents escales i els diferents agents implicats. Es pretenia fer un pas endavant en relació a anys anteriors, on a l'entorn del Dia Internacional de la Sensibilització contra el Soroll s'havien organitzat jornades temàtiques d'un abast més limitat. Era una aposta ambiciosa de resultat incert. La seva realització, tots ho recordeu, els que hi vau ser, va ser un èxit i passats 2 anys ens trobem altra vegada aquí amb noves idees, amb una nova seu, amb més inscrits, han hagut de tancar les inscripcions perquè ja s'havia complert l'aforament i amb una sensació d'iniciativa consolidada i de perspectiva de continuïtat en els propers anys. Per tant, felicitats a tots i a totes els que vareu tenir la iniciativa en el seu moment i que heu estat capaços de mantenir-la i que la seguireu tirant endavant en els propers anys. S'ha dit aquí a la taula, i jo crec que tots els que som aquí en som molt conscients, el soroll cada vegada és un element que preocupa més a la societat. La Unió Europea el considera en els seus informes com el segon agent ambiental contaminant de més impacte sobre la salut de la ciutadania, només darrere la contaminació atmosfèrica. I també, com la majoria sabeu, hi ha 2 grans problemàtiques que són les que relacionem més amb el soroll ambiental. El soroll provinent del transport i de la mobilitat i aquell provinent del que anomenem activitats, des de les grans indústries a un petit taller, passant pel soroll resultant de les activitats més relacionades amb la vida de les persones, com el veïnatge, l'oci, les famoses terrasses, que tants problemes ens donen, sobretot quan arriba l'estiu. I, per tant, un soroll més relacionat amb les grans infraestructures de transport i amb els grans centres productius,
que entenem que cal abordar a partir de la planificació territorial, de l'urbanisme, de la construcció sostenible, dels nous models de mobilitat, i un altre més associat al civisme i a les actituds incíviques, per al qual cal treballar més a nivell de conscienciació ciutadana i en la sensibilització. El soroll estructural s'analitza a través dels mapes estratègics de soroll, que ens obliga a realitzar cada 5 anys una directiva europea i que analitzen el percentatge de població exposada a diferents nivells de soroll. Dels estudis que es van fer l'any 2016 amb 7 aglomeracions supramunicipals de Catalunya i ampliats posteriorment amb dades d'altres municipis que engloben al voltant de 3.350.000 persones, en extraiem alguns resultats o algunes dades que crec que són interessants. Primer, com ja ens podíem imaginar, que en les zones estudiades la principal font que contribueix al soroll és el trànsit. Que el 28% de la població està exposada a nivells superiors als objectius de qualitat acústica durant el dia i el 40% ho està durant la nit. I que només l'11,4% de la població gaudeix de nivells de qualitat acústica per sota dels valors considerats com a zona tranquil·la urbana. Potser a vosaltres no us sorprèn, però a mi són dades que m'han sorprès, que hagués esperat que fossin uns nivells més elevats de gent que pogués gaudir d'aquests nivells de qualitat de soroll, i realment quan els he conegut m'han sorprès per la seva quantitat, diguem-ne, la gran quantitat de gent que està exposada a nivells que no serien prou adequats. Per tant, d'aquestes dades i d'aquesta anàlisi se'n desprèn que estem davant d'un gran repte, d'un repte que d'entrada sembla que l'haguem de focalitzar amb la mobilitat sostenible. Tenim alguns plans ja també a nivell de Generalitat i on hi ha participat diferents nivells d'administració, com el Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire, amb l'Horitzó 2020, que conté mesures en diferents àmbits. Ara bé, en el cas del soroll, ni una reducció significativa de la mobilitat en vehicle privat suposaria una solució definitiva a aquesta problemàtica a les ciutats. En temes de soroll no seria suficient. Cal un canvi molt més profund, amb un canvi d'hàbits i de mentalitat, caminar, utilitzar la bici, millorar el transport públic, fer-lo més silenciós. Ara parlava amb una persona que encara es queixava del nivell de soroll que fan molts dels autobusos urbans i per tant aquest també és un repte que hem d'anar afrontant. Planificar el territori adequadament i implementar de manera generalitzada el vehicle elèctric. Jo tinc un vehicle elèctric i he de dir que a mi, ara per ara, que fa 2 anys que el condueixo, em sembla increïble que no hi hagi un canvi molt més radical i molt més ràpid en matèria de mobilitat elèctrica, perquè més enllà de les emissions de CO2 o de NOx i de partícules, realment en el tema del soroll és segurament on com a conductor també ho notes més. Per tant, animar els que treballeu en ajuntaments i els que estem tots en administracions públiques a prendre totes aquelles mesures que puguin ser possibles per fer aquest canvi més ràpid, perquè realment crec que en matèria de soroll podria ser una part important i amb tot el que fa flotes de vehicles municipals o d'empreses crec que és una aposta que cal afrontar. Tanmateix, el soroll sabem també que té un component subjectiu important, perquè malgrat que la principal font diem que és el trànsit, segur que la majoria dels que esteu aquí que treballeu en ajuntaments, la principal font de queixes que rebeu des de les vostres unitats no són per temes de trànsit, sinó pel segon bloc d'elements que comentava, que són els relacionats amb el civisme, amb les activitats d'oci nocturn, amb les activitats properes als habitatges i en general tot el soroll del veïnatge. Els ajuntaments no teniu un paper fàcil en aquesta matèria. Jo vaig ser regidora de Medi Ambient durant uns quants anys a l'Ajuntament de Sant Cugat i recordo que, i ara ho pensava quan venia, que algun dels episodis més difícils de la meva etapa i algunes de les anècdotes més divertides tenien a veure amb el soroll. Sant Cugat és una ciutat una mica especial i una vegada vam tenir una senyora que es queixava que tenia un grill al jardí que no la deixava dormir, que féssim el favor d'enviar la brigada per eliminar-lo. La veritat és que en aquest cas era una mica exagerat. Però sí que és veritat que la sensibilitat de la gent
a vegades fa que tinguem situacions complicades de gestionar, difícils, i que tenim un paper difícil també els tècnics i les tècniques d'aquesta matèria. En la línia de la sensibilització, el Departament de Territori i Sostenibilitat i la Secretaria de Medi Ambient també impulsem la Setmana Sense Soroll a Catalunya, que està inclosa en la programació de la European Green Week i que se celebra enguany per segona vegada sota el tema Aturem el soroll. I dins d'aquesta iniciativa, del 23 al 29 d'abril, es realitzen activitats de sensibilització per a escolars i per a la ciutadania en general. Per tant, esteu tots i totes convidats a participar en la Setmana Sense Soroll i a organitzar activitat en els propers anys per ampliar-ne la difusió. I per anar acabant i tornant a l'organització d'aquest segon congrés, vull agrair especialment, ho he fet al començament però volia deixar-ho encara més clar, la implicació de l'Ajuntament de Terrassa i del Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, totes les facilitats que han donat en tot moment per a l'organització d'aquestes jornades. El Congrés, com s'ha comentat, compta amb la participació de persones procedents de diferents disciplines professionals i és de destacar també que enguany hi hagi un plenari dedicat a la presentació d'estudis sobre afectació a la salut per temes de soroll. I also appreciate and I would like to thank the participation in this meeting of Mr. Henk Wolfert from the DCMR, Environmental Protection Agency of Netherlands, and chairman of the working group Noise of Eurocities. For all of us, it will be a very good opportunity to learn about the management of noise pollution in other European cities. Thank you very much for attending this meeting, Mr. Wolfert. I agraeixo finalment la participació de les empreses del sector que han contribuït amb la seva sponsorització i que han permès que un congrés d'aquesta magnitud es pugui organitzar i es pugui oferir a la participació oberta i gratuïta de tothom qui n'està interessat. I no vull acabar sense fer una connexió vegenca, també aprofitant que tenim dos manresans a la sala. He començat dient que vivim una situació d'absoluta normalitat en el nostre país i, tot i que no té a veure amb aquest congrés, però aprofitant aquesta connexió vegenca que tenim a la taula, convidar tots els assistents que encara no ho hagin fet a visitar l'exposició del 125è aniversari de les Bases de Manresa, que està en aquests moments a la seu de la Diputació de Barcelona, si no m'equivoco, després d'haver fet un tour per diferents llocs de Catalunya, que em sembla una manera també molt important de conèixer les nostres arrels, d'on venim i no oblidar mai el per què estem lluitant. Moltes gràcies a tots i a totes. Molt bon dia.